i 55 dones varen perdre la vida l'any passat a mans de les seves parelles o exparelles. A aquesta dada hi hem d'afegir 6 casos que encara estan sent investigats. Tot i així, la xifra de víctimes per aquesta causa ha davallat un 27% respecte de 2008. Són dades del darrer informe sobre violència de gènere elaborat pel Consell General del Poder Judicial. Segons el document, tan sols el 30% de les víctimes havien denunciat abans l'agressor. Assenyala també que més del 60% de les dones que varen morir eren espanyoles i el manco prop del 40% d'origen estranger. Per això, des de l'Observatori contra la Violència Domèstica, insisteixen en la importància de sensibilitzar la població femenina, sobretot les dones joves i també les immigrants, perquè denunciïn els maltractaments.